Sant Joan les Fonts ha celebrat avui, 15 de juny, la tercera tamborrada. 19 grups d'arreu de Catalunya han participat en la que pot ser l'última trobada de percussionistes de la població garrotxera. Si veieu que la cosa va per llarg i que no hi ha gent, agafeu els instruments i us esperarem al Prat de les Coromines per fer la timbalada, d'acord? De veritat que hem intentat i hem tornat a intentar i hem estat lluitant perquè per canviar això no ha estat possible. Per tant, fem la tercera, deixem-ho ben amunt i que els que vinguin ho facin millor que nosaltres. Vinga, ens veiem a la plaça. Abans de començar amb l'acte, s'han reunit per assajar algunes de les cançons conjuntes. Des de les 6 de la tarda i fins a ben entrats les 8 del vespre, 19 grups han deleitat amb el seu art al públic assistent. S'han viscut moments de tot tipus, des de timbalers que han fet que el públic també participés fins a altres amb coreografia pròpia. Una de les novetats d'enguany ha estat el jove grup de percussionistes de Sant Joan les Fonts, titulades Com tu. Bona, perquè és el grup més novell d'aquestes timbalades. Encara que us sorprengui, tots tan sols fa una setmana que existeixen, per tant avui s'estrenen. És un grup sorgit del curs de percussió per adults del Centre Musical i de Lleure de les antigues escoles de Begudà. S'ha iniciat aquest mateix any. A més, Com tu, té una peculiaritat, i ja podeu veure que és un grup format per 10 noies. Tot i que només fa 2 setmanes que s'han format com a grup, el públic assistent no s'han volgut perdre la seva actuació, que ha estat molt divertida, i han demostrat que amb paciència i amb ganes de treballar tot és possible. Des de la Nova TV volem encoratjar aquestes 10 noies a que continuïn amb el seu bon fer i el seu ritme, i esperem que finalment aquesta no sigui l'última vegada que sonen els tambors a Sant Joan les Fonts. Y ahora, los tambores. Los tambores. Los tambores.